Vinga, tio, que no és per tant. Quin, 200 followers no són res. Tu pots guanyar... Ha tirat algú. Tu pots guanyar 600 en 3 hores, si vols. Va, nen, que avui inauguren a l'Obart. Baixem a baix, fas un story i ho petes, ja està. Si és que ja... Convida el Max. No, què? No, que jo demà tinc un examen, vale? Si convida el Max... Si convido jo... No sé què estic fent malament, saps? Jo segueixo sent jo, saps? Segueixo tenint el mateix cos, segueixo tenint les mateixes idees, les mateixes bones fotos... No sé què faig malament. És que a més els vaig perdent de... superràpid, de 3 en 3. Vinga, Quim, que sembles un ànima en pena. Mira la galeta. Sóc un ànima en pena. Tot em surt malament, tio. L'Albertix no para de robar followers. He estat treballant, No em donaran indemnització, hauré de viure sota un pont per haver treballat 3 dies. Una tarda, No 3 dies. En China, año del perro, contar los días diferentes. Deixa-ho, és inútil. El Quim a vegades és una mica exagerat, també. Sí, però bueno, ja ho té la gent famosa, no? Que els hi va el drama... Sí. Xitxa. Sí, sí, sí. Nosaltres som els seus amics, de totes maneres. Intentem ajudar-lo amb tot el que podem, Aquí porto els cubates. Bien, bien, Nico. Epa. ¿Qué pasa, Quimer? ¿Qué pasa? Estamos aquí, Estamos de fiesta, con unas cubetitas y nos vamos a la inauguración de Ubart. Ubart, ¿verdad? Muy bien, venga, Quimer, un brindis, va, Quimer. ¡Venga! Qué guay, ¿no? Sí. Qué guay, ¿no? Ya son 237, tío. Que no sé què merdes estic fent malament. Què passa? Que ja no inspiro, ja no faig fotos bones? Sí. Sí que fas fotos bones. Ja no estic bo o què? Bueno, però tens salut. I de què em serveix la salut si no em dona likes? Bueno. Ja és que et likes. Té, veu una mica. Què passa? Què tal? No. A mi no m'hables així. D'onde vais? Nombres? Quim amb K. És Instagram. Amb K, sí, Instagram. Follow me. Sin tocar. Que chungo, vamos. No. No, què? No me sale nada. Ah, no, jo tinc una llista. Nico Ramírez. ¿Tienes llista? Nico... Tienes una llista, hombre. Por favor. Sí. Aquí, mira. Más dos. ¿Ellos dos? Sí. No, a ver, ¿qué va a ser? A mí no me hables así. Bona nit! Bona nit, què voleu? Què tal? Un vodka taronja. Tu? Tens tequila? Sí, clar. Ah, posa'm una cervesa, que demà tinc un examen. Hi ha un vodka taronja, també. Ah, sí. Com et dius? Marc. Jo, Quim. Amb K. Amb K? Quim amb K. Busca'm a Instagram, sóc Instagramer. Tot això gratis, no? No, gratis no, vineu. No, sí, jo pago. Avui em toca convidar a mi. La primera que no coneix tu. Nomka? Hola. Ui, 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 ui. Bueno. Va. Vine cap aquí. Com va, no? Com va la ciutat? Perdona, que està molt ratllat. Perdona, que... En sèrio? Però no és per tu, no és per tu, és per l'Instagram. Ah, val. És per l'Instagram. Gràcies. Bueno, l'he deixat al lavabo, està... A mi veig també li passava. Anar al lavabo, ja.
No, tio, ratllar-se pels followers, ratllar-se pels followers. Ah, ja. Veniu, veniu a mi. Sí, veniu. Va! Estàs segura, tia? Sí. Hola. Venga, venga, fora. Que és de ties. Bueno, venga, sí, venga. Què passa, Cristian? Quim, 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 Quim. Bueno, què? Amb Lili? Sí. He sentit que estaves com trist abans, no? Sí. Tu vols que t'animi? No? Vols que t'animi? Vols que t'animi? Digue-ho. Vull que m'animis, sí. Què? D'això? Sí, d'això. Què tenim allà? Bueno, jo soc Instagramer, tampoc. Això es porta molt amb els Instagramers, mira. Fas una mica així, t'ho poses i et flipes. Això és una cosa que és legal. Jo estic molt nerviós. I si entra algú de sobte, què? Vale, tio, està molt deprimit, vale? Ho necessita. Un follower menys i es tira per la finestra o algo, vale, tio? Ja, però... Mira, tranquils. Ho faig o no ho faig? Sí, sí, fes-ho. Fes-ho. Si això, t'ho treu un pèl i... Espera. A més, gratis, eh? Ah, vale, això m'ho va, això m'ho va. D'aquí, no t'ho faig. Vale, i per Instagram no et puc contactar? No, no tinc Instagram. Vale, si no passa res. Vale, vale, tu fes. Segur que funciona, eh? Que funciona, que funciona. Tu fes, tranquil·la. Que sí, que funciona, que jo amb el Vèrtex ho faig molt de... Ho ha fet abans, vale? Vale, i va superbé. És que és una ajudeta, ja està. Això, una ajudeta. I no diem res, no diem res. Nico. Que no diré res. Vale. Necessito diners. Vale. Quan? 90 pavos. Vale. 90. Què tens tu, 10? Sí. Què feu? Què faig amb això? Què faig? Pagar amb això. Ja, pagar negre, no? I jo... Els teus es fan en negre. Amb targeta, jo em vols que foti els diners. Jo què sé. Faig aquestes ai, coses, rius, no? Eh? Què faig? Què? Sí? Vale. Ja? Espera. Sí, eh? Dani, va, fes. Fet. Ja està. Vale. Va, doncs tornem. Però no li dieu, eh? No. Pacto al lavabo. Eh? Pacto al lavabo. Què és això, pacto al lavabo? Pacto al lavabo de tota la vida. Pacto al lavabo. Home, doncs no està bé el que van fer. Comprar followers no és ètic. Perquè a més són d'aquells followers, saps? Que comenten amazing, comenten coses rares que no tenen cap sentit, eh? I el Quim és un tio superautèntic, saps? És autèntic o no? És molt autèntic el Quim. I ell fa art, i això no ho faria mai. I es donarà compte. Però nosaltres som els seus amics, ho havíem de fer perquè estava malament. Eh? Ho havíem de fer. Quim? Però què estàs fent? És una merda, això és boníssim. Vamos, la millor nit de la meva vida, tios, la millor nit de la meva vida! Brutal! Va, tios. Què ha passat? 3.000 followers nous, 3.000, toma! Moltes felicitats, quin millor. Volta, Robertis, moltes! Bueno, però va funcionar. És que no semblava dolent, autoestima alta, inspiració per BTV... Sí. D'aquí ja cap amunt, sí. Brutal. Buà, la merda aquesta dona una puta ressaca de l'hòstia, però funcionen les fotos brutals. Demà tornem a sortir. Va. Clar que sí. 3.000, 3K, 3K, buà. Brutal, o sigui, ho he fet jo sol, eh? Jo sol, una nit,
una mica de descontrol, perquè a vegades va bé, no? Unes fotos supernítides, superclares, superbones, saps? La gent subidón màxim, i ara han entès. És que ara ho han entès, tio. Ara han entès qui és qui m'amca, qui és el meu art. Clar que sí, machotes. A veure, sortim. Hòstia. Ui. Fi. Mama. No, demà no puc, eh? És que tinc un moment d'inspiració, saps, mama, i això s'ha d'aprofitar. Ja ho sé, que tu pagues el lloguer. Que no, mama, que no. Vale. Vale, doncs fins demà. T'estimo, mama. Adéu. Bueno, demà no sortim, sortim demà passat, vale? Vosaltres en voleu? Sí, una cota de formatges, porfa. No diu que si voleu un gramet, que truco el Manu. Ah, no. El Quim s'ha enganxat a la... Sí, i el Quim no és de fer aquestes coses, eh? Ja ara es pensa que... És una liada. I li hem de dir, perquè si no el tio seguirà allà amb... Jo no li vull dir. Digue-li tu. Tot és molt més amic seu. No, però per què li haig de dir jo? Perquè sou companys de tot, i vestiu igual, i... Tu portes gorra com ell. Sou persones que s'entenen molt bé. Ah, has de dir tu. Bueno, vale, pues... Li diré jo. Sí, digue-ho ell.